És un disc igualment a la línia de Cançó per Elna, sí que és una mica com una continuïtat pel que fa al contingut, pel que fa a la forma no, perquè jo no ho tenia previst, però ha acabat sent un disc molt més rocker del que jo pensava. Si bé a Cançó per Elna parlava de l'exili republicà i de la concentració a les platges d'Argelers i del sud de l'estat francès, en aquest parlo del moment on es plasma aquest exili, no? de la crueldat dels atacs aèris feixistes i després del moment on la gent emprèn l'exili. L'ordre està invertit, però d'alguna manera és el mateix fil històric. Bueno, alguns li poden dir voluntat militant, o jo senzillament considero que sí, hi ha aquesta voluntat de voler dotar a la cançó d'històries potents, no? Segurament l'exili i els atacs i la derrota republicana, si jo l'hagués viscut, probablement no hagués tingut la força per cantar sobre aquest tema, perquè és que no són temàtiques dures, és cantar a l'exili, a la mort, a la barbàrie. Però tinguent en compte que sóc una persona jove, que vaig néixer en el 76, tinc prou distància com per poder, amb totes les meves limitacions, poder parlar sobre el tema. I alhora penso que és un deure, i si tinc la possibilitat o he tingut la possibilitat de fer-ho, doncs jo crec que està molt bé i a contribuir en tot aquest moment que s'està vivint de recuperació de la història, de no voler oblidar, no? Estava a Musicland i en Jordi Soler estaven gravant a Gure Zaharra, que és la versió basca, en euskera, de l'Estaca, que he gravat, que de fet és una versió bilingüe, euskera-català. Llavors ell em va comentar que la companya d'en Quimi, la Lierni, era basca. Llavors els vam trucar per aviam si ens volien donar un cop de mà per la pronunciació en basc. I llavors estava en Quimi, jo li vaig comentar que què li semblaria gravar unes guitarres a bombes de mà, i encantat ho va fer. I la veritat és que el resultat va ser molt bo. Aquest últim any ja vam fer el retrobament amb la meva primera banda de rock, amb Zulo. He fet diverses coses més properes al rock, i sí que hi havia un cub o una intenció ja predeterminada d'endollar les guitarres elèctriques. Penso que ja tocava després de diversos treballs un registre més tranquil. I llavors la temàtica pròpia del disc també ha influït molt a tirar-ho cap aquí. Per exemple, el tema 18 cops bombardejada, que parla explícitament dels bombardejos, era inevitable que hi hagués densitat de guitarres. I sí que és veritat que el rock, com bé has dit, sempre ha estat latent amb el que he anat fent, però en aquest projecte, aquest disc, aquest EP, aquest petit disc, li ha donat un major protagonisme. Encara que ara ens sembli que s'està parlant molt del tema, no hem d'oblidar que venim de dècades i dècades d'oblit, i dècades i dècades on no era... on inclús diria que no estava ben vist que, per exemple, per al món dels cantautors, ja des dels 80, hi hagués una implicació política o històrica, o es remenessin les que alguns consideren que es reobrien antigues ferides. No estava ben vist. I encara que ens sembli que ara se'n parla molt, no se'n parla, o no se'n parla el suficient, perquè és una part molt, molt fosca de la nostra història, que és importantíssim posar-hi llum i parlar-ne obertament. I per avançar, primer hem de reconciliar-nos amb el nostre propi passat, i aquesta reconciliació no ha existit, per més que ens ho hagin volgut vendre que amb la transició democràtica s'hagués tancat alguna ferida. És fals, es van mal tapar les ferides.